L'any 2021 es celebra l'Any Internacional de Fruites i Verdures. L'objectiu és sensibilitzar sobre la importància d'aquests productes en la nutrició humana, la seguretat alimentària, la salut i la sostenibilitat. Tots sabem la importància que té en la dieta el consum de fruita i verdura fresca. Però saps com es produeixen? Avui coneixerem tot aquest procés de la mà dels tècnics de l'Associació de Defensa Vegetal Celmar. Doncs bé, ens trobem a les instal·lacions de la Federació Celmar. La Federació Celmar som un equip de professionals que el que estem fent és assessorant els pagesos que fan cultius hortícoles, sobretot pel control de plagues i malalties, utilitzant mètodes que siguin els més respectuosos possibles, tant amb el propi productor com amb el medi ambient i la salut humana. Una de les característiques més significatives d'aquesta entitat és que disposem d'una unitat de cria d'un insecte, el Macrolophus pygmaeus, que l'utilitzem en els programes de control biològic per fer un bon control de la majoria de plagues de cultius com el tomàquet, com el cogombre, etc. La gran avantatge d'aquesta cria és que està molt propera a les zones de solta, és a dir, nosaltres, per exemple, estem recollint els macrolophus de la cria al matí i a la tarda ja els estem deixant anar, amb la qual és un producte, un insecte de moltíssima qualitat, que no ha sofert tots els problemes de grans viatges i de grans desplaçaments si els compres a zones molt llunyanes d'aquí. Per aconseguir uns bons tomàquets, mongetes o albergínies, aquestes plantes s'han de regar, alimentar i protegir perquè creixin sanes i fortes. Els pagesos de Santa Susanna, juntament amb els tècnics de l'ADB, treballen plegats per incorporar als nostres camps els nous coneixements que ens arriben des del món de la recerca i l'experimentació. L'objectiu de tots és comú: produir de manera saludable i sostenible. Es dona prioritat a les tècniques de control biològic, conservant les espècies d'insectes que ens controlen les plagues de manera natural. Per afavorir la presència dels depredadors i paràsits de les plagues, és a dir, d'aquests insectes beneficiosos, posem marges florals envoltant els camps de cultiu. En canvi, hi ha plantes que no ens fan tant servei. Són les que creixen juntament amb el nostre cultiu i els fan competència. Aquestes s'han de treure del camp. En el cas dels hivernacles de tomàquets, hi trobem unes caixes curioses. En elles hi viuen els abellots. La seva feina és pol·linitzar les flors de tomàquet. Aquesta tècnica de pol·linització natural està estesa per tots els pagesos de Santa Susanna i també per tot Catalunya. Un altre mètode de control que fem servir per la tuta absoluta és l'aplicació d'uns bitxos que són uns mírits depredadors que es diuen Macrolophus pygmaeus, que el que fem és fer unes introduccions algunes vegades a l'inici del cultiu en les plantes de la tomaquera perquè controlin tant la tuta absoluta com altres tipus d'orugues o, per exemple, la mosca blanca o els trips, etc. I ara el que veurem en aquest pot, aquests estan criats aquí a Santa Susanna i el que farem serà alliberar-los. El que fem són petites expulsions a sobre de la planta, de tant en tant, i llavors algunes vegades passem i posem una mica de menjar per si de cas encara no hi hagués prou plaga perquè es mantinguessin. I així d'aquesta manera conservem els individus que ja hem portat anteriorment. Una altra de les tècniques que s'utilitza per controlar plagues és la tècnica de la confusió sexual, que serveix per controlar la tuta absoluta, una oruga que fa molts danys a les tomaqueres. Per controlar si realment la confusió sexual de tuta funciona,
el que fem és, periòdicament anem als hivernacles a fer una revisió de les plantes, a veure si veiem que ha augmentat o ha disminuït la població de tuta, i per una altra banda el que fem és instal·lar al mig de l'hivernacle una feromona de tuta amb una mena de caseta, que ara veureu com ho fem, i llavors figurarà que això serà una femella mostra que nosaltres tindrem allà. Si nosaltres capturem mascles a dins d'aquesta caseta que ara veureu, vol dir que la confusió no funciona. I si no capturem cap mascle, vol dir que realment en aquest hivernacle s'està fent una confusió i que el mascle i femella no s'arribaran a trobar mai. Doncs mira, per monitoritzar si realment està funcionant la confusió o no, posem aquesta trampa delta al mig de l'hivernacle. A dins de la trampa hi posem aquesta base engomada i a sobre la base engomada hi posarem una feromona de tuta. Aquesta feromona de tuta atraurà a mascles de tuta. Atraurà mascles de tuta si no hagués confusió sexual. Teòricament, aquí, com que hi ha confusió sexual, hi ha tanta quantitat de feromona en aquest hivernacle, el mascle no ha d'arribar a trobar aquesta figurada femella que nosaltres posem. Per tant, si anem passant cada setmana i aquí no es capturen mascles, vol dir que la confusió sexual està funcionant. I ara això ho penjarem a aquesta alçada més o menys de l'hivernacle. I ho anirem controlant setmanalment quan anem passant a fer els contejos. I què en pensen els productors locals de l'aplicació d'aquestes tecnologies als seus camps? Quins beneficis en treuen? N'estan contents? Nosaltres des d'Hortalisses Pi fa molts anys que estem fent la prevenció en control de plagues biològic. Nosaltres considerem que ens està beneficiant molt des de fa molts anys. Cada vegada hem introduït més tècniques de control preventives i notem uns beneficis en quant al gust, en quant a la qualitat. Considerem que estem ajudant al medi ambient, considerem que la gent està molt agraïda, que tenim uns productes més saludables. Llavors hem de ser una mica més fidels en les nostres tradicions i tornar una mica enrere, a tornar a conèixer i donar a conèixer als nostres fills, sobretot, que hi ha bons aliments, que es pot menjar bé. Però si nosaltres no ajudem els petits productors, aquests petits productors estan desapareixent. La introducció de les feromones en els hivernacles ha suposat un gran canvi, perquè abans fèiem servir molt de producte químic, havies de ruixar molt sovint i no obtenies resultats. Amb la introducció de les feromones s'ha aconseguit confondre sexualment, per exemple, a la tuta, no es pot reproduir i d'aquesta manera acaba morint. Avantatges que és un control biològic molt més ecològic, no hem de fer servir productes químics, les tomaqueres són més sanes, són més bones i tot això és un avanç per a l'agricultura. Una altra cosa que tenim d'abans és el tema dels avellots, que abans havíem de fer servir hormones, havíem de ruixar també molt pel tema del quallat de la tomaca, i a l'introduir els avellots hem aconseguit eliminar tot això. Elles ja van pol·linitzant les flors i també estalviem líquids i pel medi ambient tot això són avantatges. Com veieu, produir aliments no és tan fàcil com semblava. Els pagesos posen esforç, dedicació i coneixements per oferir productes saludables al consumidor i nosaltres tenim la responsabilitat de demanar i valorar els productes de proximitat que ens ofereixen. Només així assegurarem que joves productors hi vegin en l'agricultura la seva manera de viure. Soc en Pol Pi Pujol, tinc 20 anys i he estudiat un grau mig d'agricultura ecològica
i porto treballant tota la vida amb el meu pare i amb la meva família. Llavors jo el que he volgut fer ha sigut un projecte ja des de producció integrada i llavors anar avançant cap a l'agricultura ecològica. I clar, els productes que fem servir són de residus zeros i he fet el meu propi hivernacle i a partir d'aquí vull anar aprenent més tècniques sobre l'agricultura i així que la gent pugui menjar més saludable i més a gust. Segur que ara, cada vegada que mengis fruita i verdura de proximitat, encara la trobaràs més bona. Sabràs que ha estat cultivada amb molta cura i que és del tot segura i saludable.